Hola, Anna. Hola, bones. Primer de tot, moltíssimes gràcies per acceptar a fer l'entrevista. Res, home, moltes gràcies a vosaltres per contactar amb mi. I el primer que et vull preguntar és que, de cara al perfil professional que tens, jo l'anomeno sempre com a beta-tester, però segurament hi ha una figura més tècnica. O sigui, em podries dir quin és, a nivell professional, la teva categoria? Vale, a veure, beta tester realment està ben dit. O sigui, és un terme que és correcte i que podria definir el que és la meva feina. Tot i així, utilitzem més sovint el terme QA, vale? Sí. Que vindria de Quality Assistant, vale? Perquè al cap i a la fi som els responsables de detectar errors i problemes que puguin sortir al joc, vale? Per evitar que arribin a l'usuari. És a dir, d'alguna manera, som responsables de la qualitat del producte. Vale? Aleshores, QA potser seria un terme més encertat o que definiria millor què és el que fem. Bé. Una altra pregunta que m'agradaria fer-te és què és ser un beta-tester? Què significa? Quines són les teves funcions a dins de l'empresa, així a trets més generals? Vale, quines són les funcions d'un beta-tester? Sí. Vale, els testers són l'última barrera. Vale? Podríem dir que és la xarxa de seguretat que té el developer per assegurar que el producte que arribarà a l'usuari final està correcte. Bàsicament, el tester ha de revisar tot el que s'inclou en el joc. Vale? Des d'un personatge, una arma, un mapa, el que sigui. Però és que fins i tot textos, botons de menús, tot això es revisa. Vale? Habitualment el que fem és, amb la documentació de disseny, de codi, el que fem és elaborem el que anomenem test plans o bateries de prova, on fem una espècie, diguem, explicar-ho molt simplificat, vale? Una espècie de checklist de coses que s'han de revisar que funcionin. Vale? O sigui, de coses que sí o sí han de funcionar d'aquesta manera. I com és d'aquesta manera? Doncs la que ens indica la documentació, ni més ni menys. Vale? O sigui, un tester no decideix si això seria millor així, si això seria millor allà. Òbviament, pot donar el seu feedback i és molt valuós perquè al final és una persona, un tester que coneix molt bé el producte, no? Perquè és qui més toca el producte real. Però bé, al final es fa tota aquesta checklist i un cop has fet aquesta checklist, diguem que revises més en profunditat coses que podrien fer, combinatòries que podrien fer que el joc es trenqués per algun lloc. Vale? Aleshores, un cop detectes un error, el que fas és el reportes. Cada estudi tindrà les seves tools. Per exemple, en el cas del meu estudi, doncs, utilitzem una tool bastant popular, que és Jira. Doncs allà tenim un template, omplim uns passos de reproducció, la descripció del que està passant, li posem una reproducibilitat, que voldria dir quantes vegades es reprodueix de cada cop que segueixes el patró que has definit, doncs quantes vegades es reprodueix aquest bug, no? Aquest error. I ho fas arribar al developer i ells ho arreglen i tornen com que ho han arreglat. Aleshores, el tester revisa que s'hagi arreglat de veritat. I en cas que s'hagi arreglat, doncs tancat. I endavant, seguim amb el que vingui a continuació i si no, doncs es torna a enviar al developer perquè s'ho revisi un altre cop i així fins que està arreglat. No? I aquest seria una miqueta el dia a dia. Doncs, anar revisant tot el que faci falta a mesura que va arribant i reportant bugs i revisant que s'hagin arreglat. Una altra pregunta que m'agradaria saber és quins estudis has hagut de cursar per poder aconseguir aquesta plaça i si hi ha variants o només hi ha un sol camí per arribar fins on estàs tu o es pot entrar de diferents maneres. A veure, en tema d'estudis, potser jo no sóc el millor dels exemples perquè sóc un cas una mica estrany. Vale? Jo vaig estudiar unes coses que tenen zero relació amb videojocs, vale? D'entrada, i al cap d'un temps vaig decidir donar-li una volta a la meva carrera professional i em vaig posar a estudiar la carrera d'enginyeria multimèdia.
Vale? I mentre estava estudiant em van contactar de Digital per aquesta posició, vale? Per la posició de tester. I bueno, vaig entrar. Però bueno, hi ha moltes vies per entrar. No hi ha uns estudis concrets que siguin necessaris cursar. De fet, el que cal és que t'agradin els videojocs, tenir coneixement i ganes, sobretot, per ser tester. Però sí que és bastant recomanable tenir coneixements una miqueta més tècnics o relacionats amb el mundillo. Per exemple, que comentava, multimèdia seria un exemple. Hi ha graus de videojocs o tant FPS com carrera universitària. Vull dir, aquestes vies, per suposat, són super vàlides per entrar com a tester. I, de fet, la via més habitual per entrar dins del que és QA seria unes pràctiques, ¿vale? És a dir, hi ha molta gent que està fent un grau i està cursant alguns estudis relacionats amb videojocs i entra a fer pràctiques a una empresa, en aquest cas podria ser Digital Legends. I si aquesta persona funciona bé i s'alinea als astres i hi ha opció de contractar-la, que encaixa en el moment en què està l'empresa, doncs es contracta i passa a formar part de l'equip de manera fixa. No? Deixaria de ser un becari en aquest cas per passar a ser un membre fixe de l'equip. I, de fet, la majoria de casos de gent que conec dins de Digital Legends en el departament de QA han seguit aquest format. Vull dir, l'estrany he estat jo. Referent a Digital Legends, és com vas conèixer l'empresa, si ets una peça veterana o has entrat ja amb l'empresa ja ha fet el seu rodatge, o si vas entrar a la fundació de l'empresa. Ho vaig conèixer a través d'un amic que hi treballava, que de fet és l'amic que em va ajudar a entrar. Bueno, més que ajudar, quasi em va forçar, perquè des de que es va enterar que començava els estudis de multimèdia, va provar a dir-me, ostres, quan hi hagi un forat a cua crec que encaixaries molt bé amb el teu perfil, amb la teva manera de ser i tal. I aquest noi havia estat treballant durant uns quants anys a dins del departament de testing. I això hi veia com molt clar. I quan es va obrir una posició, em va contactar i jo no ho tenia molt clar, perquè de fet estava treballant en una altra empresa i estava a gust i no tenia intenció de moure'm, però bueno, vaig dir, anem a fer l'entrevista a veure què passa. I la veritat és que em van convèncer i vaig entrar. Aleshores, quan jo vaig entrar a Digital Legends, jo vaig entrar a principis de 2017, ara farà 4 anys, i Digital Legends es va fundar el 2001. És a dir, que ja portaven uns quants anys rodant. És una empresa que es dedica principalment a fer jocs per mòbil, està especialitzada en shooters, i anteriorment havia treballat per empreses molt grans, com per exemple per Electronic Arts. I quan jo vaig entrar, a mi em van contractar per començar a testejar un projecte que es diu Afterpulse i em van moure al cap d'uns mesos a Respawnables, que de fet és el projecte en el que estic a dia d'avui, i és un projecte que porta 8 anys live, o sigui, un projecte que per ser un joc de mòbil porta moltíssims anys. I la veritat és que he tingut la sort de treballar amb gent bastant veterana i de la que he pogut aprendre moltes coses, i en aquest sentit estic supercontenta. I a nivell d'evolució personal dins de l'empresa, doncs també jo vaig entrar com a tester, diguem tester raso perquè ens entenguem, amb un lead per sobre, vaig passar a ser lead i de fet actualment no estic tant en tasques de testeig i estic més en temes de producció i direcció de projecte. Però el meu background i el meu, diguem, mi corazoncito és de QA, és de tester. Fer de beta tester és com el somni de tot gamer, no? Que, ostres, m'estan pagant per jugar a videojocs. Quina passada. Què els hi diries tu a totes aquestes persones
que la imatge d'aquest perfil professional és aquesta. Em paguen per estar jugant a videojocs tot el dia. Sí, això, o sigui, és algo que ho diu moltíssima gent. O sigui, si em donessin €1 per cada cop que m'han dit ai, no et queixis, és que et paguen per jugar, jo crec que a dia d'avui doncs, no caldria que treballés, perquè ja estaria forradíssima. A veure, sí que és veritat que hi ha una part del testeig que és molt divertida i hi ha una part que és el testeig més exploratori, que sí, que jugues, tu passes bé i és una feina molt, molt xula. Però també he de dir que la realitat del testeig és una realitat que és bastant dura. És a dir, penseu que quan tu revises, posem per cas una arma, ¿vale? O sigui, dic armes perquè a la meva empresa ens dediquem a shooters, ¿vale? I és el que se lleva. Quan revisem una arma i trobem un bug, hem de repetir els patrons per reproduir aquest bug durant un munt de vegades per assegurar-nos que sempre es reprodueix amb els mateixos passos. A vegades, de fet, són bugs que són molt difícils de trobar i de reproduir. I pots estar hores perseguint, intentant caçar els passos per reproduir-lo i poder reportar en el bug els passos exactes per dir-li al developer, sigui el programador, el dissenyador, qui sigui que ho hagi fet, que si fas tot això, es reprodueix aquest bug 100%. D'aquesta manera facilites molt la feina del developer a l'hora d'arreglar-ho. Aleshores, això és molt feixuc. També és molt feixuc haver de revisar una mateixa cosa una vegada i altra. Penseu, per exemple, potser si estàs en una empresa molt gran i hi ha molts testers, els perfils estan més especialitzats i no és exactament igual que el que jo he viscut. Però jo, per exemple, he hagut de revisar traduccions a casco porro. Mirar que textos no es tallin. Vosaltres sabeu el que és estar 4 hores seguides revisant. Anem a mirar si el tailandès es talla. Aquí. No. El japonès es talla? No. El xino sí. Ui, però és el xino tradicional o és el xino simplificat? És bastant feixuc. Aleshores, ser tester requereix tenir certes capacitats de primer ser ordenat i després poder matxacar un cop i un altre en la mateixa cosa, ser molt constant. I aquesta cara és la cara que no es veu, vull dir, es veu la cara que juguem i que ens divertim i què tal. I a vegades tenim la sort de jugar i divertir-nos fent una partida amb els companys testers perquè estem revisant alguna cosa molt concret, però el focus sempre està posat en algun punt i no és jugar per jugar. Ja deia jo, no és tan fàcil. No sé si t'he contestat. Sí. Més o menys aquesta és la idea. Quin és el format que utilitzes per provar aquests jocs? O sigui, fas servir un mòbil i estàs jugant amb ell? Feu servir un ordinador? Hi ha alguna altra plataforma que no es conegui que sigui especialment feta per provar aquests videojocs? Sí. Digital Legends és una empresa dedicada a fer jocs per mòbil, i aquest és el motiu pel que testegem directament amb mòbils. Nosaltres el que tenim és un armari meravellós i ple de calaixeres amb molts dispositius diferents. Que xulo. Tant mòbils iOS, o sigui d'Apple, com Android. Tenim una gran varietat i el que fem és instal·lar els jocs, les versions de desenvolupament, i en aquests mòbils i ho provem directament allà. Mòbils i tablets, de fet, perquè també estan per tablet la majoria dels jocs. En PC no acostumem a treballar per al fet que el que intentem és tenir una experiència el més similar al que tindria un usuari. I després, molta gent que es dediqui al mundillo et podrà dir que Android i iOS són hijos de su madre i de su padre i tenen moltes particularitats. Aleshores, a vegades, coses que passen en una plataforma no passen a l'altra, perquè a més Android no ho podien fer fàcil i han de tenir diferents GPUs, i això fa que s'hagin de revisar les coses diverses vegades a diferents llocs.
sí que sí. Bàsicament utilitzem telèfons mòbils. I d'altra banda, ja a nivell una miqueta més personal, també m'agradaria saber, si ets gamer, si ets una persona que li agraden els videojocs, i quina seria la teva plataforma preferida, i si és el cas, quin és o ha estat el teu videojoc preferit? Home, per suposat que m'agraden els videojocs, si no seria una mica estrany que hagués acabat en aquest món tan estressant i amb un ritme de producció tan elevat com és la indústria del videojoc. Però sí que és veritat que tampoc sóc el cas més normal. O sigui, a mi m'agrada molt jugar. Sobretot m'agrada jugar cooperatiu local, és a dir, m'encanta jugar amb algú assegut al meu costat. Això és el que més m'agrada. Però també m'agrada molt veure gent jugar. O sigui, abans que entrés Twitch i tota aquesta història de fer allà streams i tal, jo ja quedava a vegades amb amics i ells jugaven, jo mirava, després potser jo jugava una estona, tal, però sempre m'agrada molt observar com juga la gent, com resol una miqueta els puzzles que van sortint, no? Com encara els reptes que va proposant el joc. No sé, soc una mica rara i això m'agrada bastant. I, bueno, per jugar jo soc de consola, 100%, vale? No jugo gaire a PCs, en fi, no estic gens habituada. I, a veure, si hagués d'escollir una plataforma en concret a dia d'avui, probablement em quedaria amb la Switch, per la versatilitat que té i perquè m'agraden bastant els jocs de Nintendo. De fet, una de les meves IPs preferides és Kirby, vale? Que si hagués d'escollir un, potser em quedaria amb el Kirby Triple Deluxe, crec que seria el meu preferit de la franquícia. I també tinc Play, tinc la Xbox i no tinc la nova generació perquè encara no me l'he pogut comprar, però arribarà i em compraré tot. Series X i Play 5, segur. Molt bé, molt bé. Però, i un altre joc així que m'hagi encantat, que potser podria dir que és que no sabria dir 100% si és el meu preferit, però molt top i que potser és una miqueta desconegut, és el Loco Roco de PSP, el primer, sí. Que és un joc en el que bàsicament vas inclinant a l'escenari, vale? I vas portant unes boletes super lovelies, encantadores, que pots anar unint en una pilota més gran o separant més. I has d'anar recorrent una sèrie de coses, recollint unes fruitetes i tal. I és molt tonto, vale? I és molt bàsic, però m'encanta i li recomano absolutament a tothom. Això sí, crec que només està per PSP, així que si la teniu, li podeu treure la pols i a jugar. Moltes gràcies, Anna, per al teu temps. Home, moltes gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Adeu. Moltes gràcies, Anna, de nou.